El xoriguer pertany a la família dels falcons. És un dels rapinyaires més petits, d'uns 35 centímetres de longitud i poc més de 70 d'envergadura. Encara que a distància el seu plomatge terrós no crida l'atenció, si podem observar un xoriguer de prop, veurem la seva coloració vistosa, de tonalitats rogenques i ocres, amb clapes negres. La part superior del cap dels mascles és gris cendra. Tenen una bigotera fosca des de l'ull a la galta i la cua té una banda negra ben marcada. La seva silueta és característica, tant si l'observam aturat a esteses elèctriques, parets o branques, com si el veiem en vol, especialment quan es cerneix i roman gairebé aturat a l'aire. Això ho fa quan localitza una presa, un ratolí, insectes, dragons, sargantanes o altres petits animals. El poden trobar gairebé per tot. Cria tant a garrigues com a penya-segats, conreus, zones rurals i fins i tot a edificacions de pobles i ciutats. És la rapinyaire més abundant de les Balears. És present a totes les illes, on viu tot l'any, encara que durant l'hivern també arriben alguns exemplars procedents del nord d'Europa per passar-hi aquí l'hivern.